Hola, bon dia. Crec que la majoria de gent em conegueu, però vaig a presentar-me. Soc Amparo Canal, soc l'alcaldessa de Benigànim i simplement volia donar les gràcies. Gràcies per la vostra responsabilitat, gràcies per la vostra solidaritat. Gràcies a la gent que està treballant ací per a que no ens falte la informació i tot el que necessitem. Gràcies a la gent que està treballant fora. Gràcies al centre de salut, gràcies a la policia local, gràcies a la Guàrdia Civil, gràcies als comerços, gràcies a tot el món que estos dies ens fan la vida un poquet més fàcil perquè estem vivint una situació una miqueta complicada. Dir-vos que d'això eixirem, segur que eixirem, però entre tots ho hem de fer possible. Per això, per nosaltres, per tots i per cada una de les persones que estimem i per les que no coneguem per tot el món, quedem-se a casa. Gràcies i ja ens veurem i ens abraçarem. Gràcies.